Després de l'èxit de la campanya per comprar una furgoneta fa 2 anys, Prodis en llança ara una altra per adquirir un nou vehicle de 9 places. Servirà per fer més activitats i excursions fora de la Fundació, millorant el servei i la qualitat de vida dels seus usuaris. L'objectiu de la campanya és assolir 30.000 euros. La meitat es cobririen amb 500 donacions de particulars a 30 euros cadascuna. L'altra meitat amb 125 empreses que donarien 120 euros cadascuna. Els noms dels donants es gravaran a la xapa de la furgoneta. Les aportacions econòmiques es poden fer al nou espai Prodis a la plaça del Tint i al centre ocupacional Reina de la Pau. Paral·lelament, Prodis ha estrenat aquesta setmana un informatiu mensual en format televisiu. Es diu Volunta News i està protagonitzat per usuaris i voluntaris. Us donem la benvinguda al canal Prodis TV. A banda de difondre notícies i activitats de la Fundació, l'espai vol servir també per sumar nous col·laboradors i ser més presents a la societat. A cada informatiu, un presentador donarà pas a un voluntari reporter que explicarà una de les activitats que es fan a Prodis. La primera edició del Volunta News ja es pot veure a Facebook i a YouTube. Despedim la connexió.